presentat la reempresa com una eina de creixement, tant per nous emprenedors que adquireixen l'empresa i aporten una renovada línia d'actuació, com també la reempresa una eina de creixement a través de l'adquisició de noves empreses. Mira, nosaltres vam conèixer Reempresa el 2014 via internet. Vaig veure que hi havia una sèrie de coses, una sèrie d'empreses que es venien, i amb la meva dona vam dir, anem a veure exactament què hi ha, no? I realment va anar molt bé, és a dir, vam trobar aquí fa just 4 anys una empresa que ens quadrava molt bé. Va anar prou bé, hem anat ampliant, hem agafat el 2016, vam comprar un altre negoci relacionat amb el primer, ara fa escassament un mes doncs n'hem comprat un tercer. Sí, finançar és fàcil. Només es requereix tenir un projecte d'inversió, un projecte que estigui ben estructurat, presentar-los al projecte i deixar-se aconsellar. Això també és important. Nosaltres tenim els nostres gestors de negoci, els directors i tot el personal de les nostres oficines està preparat precisament per poder assessorar i aconsellar els nostres clients en finançament, perquè podem parlar de finançament en línies globals, però hem de veure quin tipus de finançament requereix cada empresari o cada persona. Aquest impacte en termes d'ocupació és molt transcendent. No hi ha empresa més gran a Catalunya que el sumatori dels centenars d'operacions que es fan a través de reempresa. I això aporta confiança en l'economia, aporta positivisme i aporta oportunitats per tots els adquirents. És molt important tenir clara la diferència entre negociar i regatejar, perquè en el cas de la negociació s'ha de preparar d'avançat. Si tu regateges, no podràs mai fer una negociació exitosa perquè no l'hauràs preparat d'avançat, no tindràs clar quin és l'ítem a negociar i no tindràs clara quina és la persona que tens davant i per tant no hauràs preparat prou bé la negociació per aportar valor a l'altra part.